Bon dia. Bon dia. Bé. Molta feina? Molta. Quina preciositat. Van trobar l'altre dia les pedreres. M'han portat, què et sembla? Preciós. Això és molt maco, La forma que té, així com de collareta. Sí. Com una medalla, sembla, no? En tenim d'altres, al museu. Sí, a dalt n'hi ha un. Sí. Però escolta'm, aquest s'ha de documentar abans d'entrar-ho, Bueno, doncs una mica per poder posar la fitxa i dir-los de quina espècie és o quin grup. Mira, ensenya-me'l. Anem a dalt? Anem a dalt. I ensenya-m'ho. I t'ho ensenyo, anem. Ai, i això, Montse, què és? Això ho ha portat el doctor Martí i ni ell sap el que és. Mira. Oh, és preciós, I saps què sembla? Això és el fons de les llacunes, com si fos Sí. que s'ha fossilitzat les molses. Però s'ha de documentar, Tens feina, Montse? I tant. Ara anem. Ens interessa saber aquella peça que els hi he de dir alguna cosa que l'han donat. Anem. Mira, Esther, veus? Ja està aquí. Mira si s'assembla. Marors tomats, i tant, mira. I és gairebé idèntic, també. És igual que aquest. Ai, molt bé, Montse, moltes gràcies. Escolta, De res. Espera, que he de fer una trucada important. Ara torno. Nois, ajudeu-me, que no esteu fent res. I si l'Esther no em posarà tanta pressa. M'heu de buscar grups de fòssils vivents, cassoles de les Moluques, crans baionetes i crans ferradura. Vinga, va, feu, que ho fareu molt bé. Vinga, va, ajudeu-me.